Avui som a Sabadell. Atenció al detall. Aquest pis, el que estic jo, es va construir el 1853. I el de sota, el primer, l'any 1991. O sigui, aquesta planta va estar 138 anys levitant en l'aire fins que van construir la de sota. Ojo, eh? És una enganyifa dels de dalt. Ole tu! Ole tu! Si tu arribes aquí amb cotxe, què fas? Si està vermell, no pots passar perquè està vermell, i és que a més està prohibit, i si està verd, no pots passar perquè està prohibit. Hi ha una mena de competició entre els pobles de Catalunya per veure qui fa el carril bici més curt del món. Va, fins aquí. De moment, en primera posició, Sabadell. És demencial. Sabeu el Manneken Pis de Brussel·les? Doncs si el voleu veure, no fa falta que aneu a Brussel·les. A Sabadell n'hi ha un d'igual. Hola. S'hi viu bé, Sabadell? Sí. Sí? Sí. Sí, senyor. Més bé que Terrassa? Jo com que he viscut No mai hi a he viscut Terrassa. mai a Terrassa. Este verano mojate. Hi ha una cançó de Sabadell? Sí. Home, doncs cantem la de Sabadell. Sabadell és la nostra terra i la ceba el nostre llegat. Un llegat que li dóna voltes al passat i al futur de la ciutat. Qui era costurera, aquí? Sorgidora. A mi em cau un botó, per exemple, i no el sé cosir un botó. Hi ha moltes cases que ho arreglen. Jo passo d'esto. Si vols donar una classe, De cosir botons? No sé, ja, el que passarà. Té, tres. A veure, aquí li falta un botó. Ja veu quina casualitat. El coll... Ai. Són agulles de Aquestes cap, són de això. cap. Sí, no són de cosir, aquests... No anem bé? O cony, anava a dir. Cony. Bueno, no passa res, Ja es pot dir. Sí, oi? Sí, que no es pot desensenyar. Ara que tenim un papa que toca de peus a terra. És bo, aquest papa. Jo no l'he tastat mai, però el que parla bé. El papa que hi ha ara li agrada? A mi no m'ha vingut a veure mai, però bueno. No. No, a mi tampoc. I flist i flas. Ara en mulles una mica el dit. Sí? S'ha de mullar el dit? Sí, Per perquè què? així es va més bé córrer. Fer un nus. I es fa Per fer un nus. Ah, s'ha de fer un nus? Tete, espavila. És igual el forat que passis. Primer una i després l'altra. Dones 3 o 4 voltes per aquí Sí, serà que? i aquí llavors, veus, ho ataques. Tu no ho faràs mai. No ho faré pas mai. Això és el passeig de la plaça Major. Sí, senyor. No els agrada com ha quedat. No, Nàtic. però això hi ha molta polèmica. Tothom està molt... Tots els de Sabadell esteu enfadats Sí, amb això, sí, a veure No? com quedarà. Quina tela és submarinera, eh? Li agrada a vostè el passeig aquest com ha quedat? A mi m'has de preguntar això, si això és la porqueria més gran que he vist. Això és la porqueria més gran? És la parida, per mi és la parida. Una mierda. Estàvem preguntant a veure si els agrada el passeig, com ha quedat. No. No? No, no, no. Què li sembla el passeig aquest, com ha quedat? Bé, Pues muy bien. y si vos te canto una canción de catalana que te agradará mucho. Qué bonita eres tú, Barcelona, y los barcos entrando y saliendo, cortando las olas que vienen y van. En Mataró descansen para llegar a Terrassa. I fins quan ha de durar la broma? Muy bien. La sardana bailaré cuando llegará su día. Bravo, bravo. Qué bonita eres tú, Barcelona. La cama. ¡Que calles! Cortando las olas que vienen y van. Bravo. Por fin! Jota también sí. Jotas también, Javi. ¡No! Son dos regiones, hermanas. És que hem de marxar a fer el dinar, eh? Sí, sí. Hem de marxar a fer el dinar. Vale, vinga. Vale. Bye, bye, hasta otro ratito, ¿eh? Ole tu! Ole tu!